Hola a tothom. Jo vinc a parlar una mica de la lluita interina dintre de les plataformes i com ha estat, perquè a més ha afectat a molts sectors, ha afectat a l'administració pública, i dintre l'administració pública hem treballat molts sectors conjuntament amb el carrer i en molts fronts. Llavors, jo sóc interina de l'Ajuntament de Barcelona, sempre estic en peu de lluita, reivindico tot el que calgui i després no tinc por, o sigui, aquesta por que els interins en moltes situacions han tingut, jo no la tinc, llavors faig moltes vegades de veu, no?, dels meus companys. Llavors vaig estar a la primera assemblea que van organitzar les companyes, les TEIs, que justament aquestes companyes van ser molt significatives perquè va ser un grup de treballadores que van organitzar d'una forma que van ser molt visibles a una plataforma que és la plataforma d'interins de Catalunya. Eren la imatge de la plataforma d'interins de Catalunya. Justament fa molt poquet s'han presentat com sessió sindical i estic molt contenta de que se presentin com sessió sindical, vol dir que estem fent les coses bé, perquè quan els treballadors s'organitzen, i per això estem com sindicat, aconseguim moltes coses. Llavors, també d'alguna forma vaig estar dinamitzant a la primera assemblea de la PIC. Van organitzar també una vaga que justament la van parar pues, en l'estat d'alarma. No la van poder fer. Llavors, durant l'estat d'alarma va sortir una sentència, que és la sentència europea del 19 de març del 2020, i en aquesta sentència identificaven una lluita que totes les treballadores que treballaven a l'administració, que o sigui, les treballadores temporals a l'administració, d'alguna forma són les precaritzades a l'administració, les que callen, les que no són visibles, les que no contem a l'hora de negociar, les que no contem per res a l'administració, perquè sempre parlen de funcionaris, no parlen del personal temporal. Llavors, el sindicat està per orientar, per informar, per arribar on les treballadores per si soles no arriben i per presentar i transformar tot el que calgui davant de la lluita que tenim davant la patronal. Clarament. I llavors, les oposicions sempre han estat un negoci infumable i ho tenim claríssim. I el que passarà ara, davant també, després de l'estat d'alarma, que el govern va començar a negociar el famós ICETAZO, que inicialment va pactar els sindicats col·laboradors de l'Estat, que ja sabem qui són, no els tenim ni que nomenar, estava molt lluny de la realitat. Llavors, gràcies a les concentracions i les vagues que aquest sindicat també va estar en primera línia convocant en altres sindicats combatius, hem pogut aconseguir incloure el concurs de mèrits i una millora dintre de lo que era el famós ICETAZO, que és la llei 20/2021, que aquesta llei el que farà, el que reconeix d'alguna forma, pues, és una indemnització que és impresentable, perquè 20 dies per haver treballat en un màxim de 12 mensualitats, això no és una sanció a l'administració. I l'administració no deixa de ser la patronal, i ho diem així de clar i de alt. No? L'administració el que fa és que el sector públic, en aquesta llei, a la llarga, tindrem un risc de més precarització i més privatitzacions a través de contratacions d'empreses externes, com ja fan a l'administració de l'Estat. Després, l'arribar, aquesta lluita la tenim des del 2019, la lluita interina, i totes les persones en el procés aquest d'estabilització, que tant se sent i tant hem parlat, pues, en sort arribaran al 2024, que finalitzarà aquests processos d'estabilització. O sigui, hauran 4 anys en els que la gent ha estat lluitant, les arribarà o no, perquè això serà una gran lluita que els sindicats tindrem que
lluitar davant la patronal, a veure quines bases posaran i quina situació tindrem davant, perquè l'administració torna a sortir, o sigui, la patronal torna a sortir de rositas. Val? Important, en tota aquesta lluita és el poder estar a la negociació de tot el procés i que siguin el màxim de persones estabilitzades per evitar un ERE encoberta a les administracions. Que és això justament el que a les plataformes interines i a la lluita interina ens preocupa. Però bueno, aquest sindicat, per sort, és un sindicat que som assemblearis, ens podem organitzar a través d'assemblees de treballadors per portar lluites i això és el que cal. I bueno, sempre tenim la CGT, per sort, perquè altres sindicats no representaran mai. Bueno, bueno, ara presento el meu company, al Sebas Zamora. Com era? Zamora, de Metal, que ell el parla per tots, eh? O sigui, no teniu problema, ja veràs. A les barricades, a les barricades, por el triunfo de la confederación.